Bueno, bé, ara em trobo dintre del temple, d'un dels temples del complex de Bayo, que també és de l'era Angkor, i bueno, estic totalment flipat de tot el que estic veient avui, perquè realment no m'estranya que això sigui una de les 7 meravelles del món, perquè realment és impressionant, de veritat. Quina meravella. És que fixeu-vos, quina meravella de temple. No sé, 800 anys abans, com van poder fer això? Sembla quasi bé recursos. Per sort avui no hi ha gaire gent, estem bastant tranquils, però és fantàstic, és fantàstic. Puc ensenyar una miqueta com és això, perquè veieu. És increïble, Mireu quins detalls, tot fet a la pedra. És que és maquíssim. Les cares aquestes aquí. És que aquí necessites no 2 dies o 3 dies com hem agafat nosaltres, sinó necessites 10 dies si vols fer, si tu vols mirar tot amb consciència i fer moltes fotos. Cap aquí. Bueno. Saps que estic encantat d'estar aquí? Un vídeo? Sí, estic fent un vídeo. I mira la cara somrient. Sí, mireu. La cara més roja. Quins temples, més impressionants. Sí. Vinga, fins ara.